Tertúlia El Corner. Els nostres equips estan, bueno, jugant a dos partits per setmana, no? Juan, quasi dos partits per setmana. Estan calfant motors, però bueno, marxes forçades. Veuen que les dates per a començar la lliga estan ahí molt prop i bueno, partidets amistosos no n'hi falten. Encara fa calor, però, Juan, el baló i la panxa té que desaparèixer, no? El baló té que rodar i la panxa té que desaparèixer. Tenen que fer-la desaparèixer. Tenen que fer-la desaparèixer, sí. I algo més que la panxa, Algo més que la panxa. Aquesta setmana, bueno, tenim lo dels partits amistosos, lo dels partits de lo que se diuen pretemporà, no? Però abans d'entrar en el tema dels partits i dels respectius equips, vull parlar un moment de lo que és el bàsquet. El bàsquet, sabem que el poble de Quartell és, com si diguem, el poble del bàsquet, de les valls, inclús d'Almenara, o sigui, de la nostra vall de Segó, no? Estava patint l'equip, o sigui, el club de bàsquet de Quartell estava patint, no? Patint en el sentit de que també ho tenia complicat el mantindre el que és l'equip d'amateur, inclús el que és l'escola. Bueno, pues, dins d'aquest sofriment que estava passant, vingué la pandèmia. Aleshores, la pandèmia a d'ells també els ha afectat prou, en el sentit de que, pues, els crios que estaven allí, al no poder anar a jugar, pues, han desvinculat algo prou, i ara, per tornar a arrencar, bueno, fa perla per tots els costats. La moto no arrenca. Què està passant? Pues que estan fent un gran esforç la mateixa junta directiva del club bàsquet. Bueno, tinc que dir que la junta és curta, perquè ahí està, gràcies a Ramon Gaspar, s'està, encara està la llameta ahí, que estan sense xicoteta, no s'apaga, i ahí està Ramon fent un gran esforç per a que continue en cessa, no? I està esforçant-se prou per a tornar a arrencar. Què va fer? Pues el pròxim dimecres, al voltant de les 7, 7 i mitja, dic al voltant perquè a les 8 i quan hi haurà un partit de bàsquet de dos equips, bueno, ja consolidats, no? Que és el Club Bàsquet del Port de Sagunt contra els Maristes de València. O sigui, que serà un bon partit. També serà de pretemporà, però ja serà un partit ja de categoria, bueno, que tinc que dir, d'una certa qualitat, i ja es va servir de preparació, no?, per a lo que va ser la pròxima lliga. I serà molt interessant, però lo important és que acudiu també allà a les 7, 7 i quart, 7 i mitja, entre 7, 7 i quart, 7 i mitja, perquè van a fer una jornada de portes obertes, no? Portes obertes per a que vegin lo que és el bàsquet, els crios, no? Crios i cries, no? Xicons i xicones. Aleshores, vos anime de que porteu els vostres fills allí. Tot no té que ser futbol. El bàsquet també existeix, no? I estaria bé que pogueren veure com se practica ixe xoc, no? Un xoc molt, molt interessant, molt interessant. Procurarem estar allí, la tertúlia al córner procurarà estar allí en la jornada esta de portes obertes i el que serà el partit, i ja vos seguirem informant, però m'agradaria veure-vos allí, en la pista
de bàsquet de quartell. De fet, jo crec que ja fa unes temporades que no tenien equip amateur. Que jo sàpia, només tenien d'infantil per avall. Te ho dic perquè el fill del meu nebo Javi jugava ahir i ja també se n'anà a Sagunto perquè així ja no tenia... Així no és. Havia... poc a poc l'equip amateur anava menys, fins a que ja havia hagut prou crisis, però el que era l'escola encara continuava, també anava sofrint perquè cada vegada anaven menys crios, i el que vos he dit abans, no? La pandèmia ho havia acabat de rematar. Ara, a veure si poguerem fer un xicotet esforç i poguera tornar a arrencar, no? És més que tot perquè no sols en les Valls i en la Vall de Segó estiga el que és el futbol, estiga la pilota al carrer, o bé Benifairó també estan jugant al futbol sala, no? No recordo jo que n'hi hagués que ningú altre tipus d'esport així en les Valls, ja, no? No. Bueno, que siga de les Valls, perquè poden vindre de fora així a utilitzar les instal·lacions, però el que són clubs d'ací de les Valls, no... que jo sàpiga no n'hi ha més, i estaria bé pues, ficar-li en un esport col·lectiu com és el bàsquet, pues, que anarà paral·lelament a lo que és el futbol, no? Acudiu i almenys que vegin els vostres crios i cries lo que és un partit de bàsquet. El Port de Sagunt i els Maristes de València ja tenen jugadors que poden aplegar als 2 metres, ja poden aplegar als 2 metres, ja que serà un partit ja no sols interessant en el que serà el xoc, sinó també en què vegin o vegem tots persones esportistes que facin 2 metres. Serà molt interessant. No sols es podem veure anant al València Bàsquet de divisió d'honor o de la lliga, com es diu la lliga de bàsquet? Quan? La lliga ACB. ACB, està, ACB. Bé. Me pareix que es diu Endesa. Entrant ja en el que és el futbol, bueno, estan jugant, com hem comentat, el Benifairó, el Faura, el Quart i l'Almeara, estan jugant els seus amistosos, i bueno, està clar que el més important no són els resultats, sinó que se veja que l'equip, Juan, se vagi conjuntant a lo que l'entrenador perseguís, no? Lo que l'entrenador li agradaria que fos el seu equip. Això és la pretemporada, llavors vagin agarrant la forma, els fitxatges nous que vagin acoplant-se i a començar la temporada ja en una certa garantia. Exacte. El Benifairó, per exemple, la jornada passada, la tertúlia passada, pues, vaig dir que poques coses sabia, però bueno, esta setmana ja m'ha ficat al corrent de lo que és, del com està funcionant el tema. Està parlant amb el president i membres de la junta directiva, he estat allí en el que és el camp municipal de Benifairó, he vist un entrenament, he vist una part del partit que jugaren contra el Soneja B. Juan, no vaig veure tot el partit perquè és que se solapen tantes activitats que no puc acudir a totes, no? I tenia una altra activitat a veure a la mateixa hora de lo que era el partit de Benifairó contra el Soneja i no vaig poder veure el partit sencer. Però bé, tinc que dir que vaig preguntar per el tema de la Copa, que tenien que jugar contra la Llosa. Juan mos dirà algo més al respecte. Em digueren que no podien jugar aquesta competició per problemes burocràtics, el Benifairó no pogué participar i no va poder jugar, i clar, era com si no se presentara, no? Però bueno, la federació ja sabia que no podia jugar. I després el partit contra el Soneja, el partit
contra el Soneja, pues varen perdre 0-5. Soneja B, eh? És que el Soneja B l'any passat queda el segon del seu grup en segon regional, eh? Estigué a punt de pujar de categoria. Ja, i no pot... Però, bueno, així que el primer equip està en la preferència. Home, claro. Sí que haverà pogut pujar, sí. Sí que haverà pogut pujar la primera. Claro. Perquè dos equips del mateix club en la mateixa categoria no poden estar, però en este cas no era això. Però, bueno, jo havia vist en l'entrene, Juan, prou gent entrenant. Tinc que dir-vos que l'entrenador que estava previst, que va començar el projecte, no estava, un tal Oli, no estava, i em varen contar que, bueno, varen tindre que prescindir d'este xicón, i ara han fitxat a un altre entrenador que serà del Port, que és del Port de Sagut, no? Allí el dia de l'entrenament hi havia 20 i pico entrenant, i el dia del partit, pues bueno, estava l'equipet, porten unes samarretes blavetes així a... A ratlles, no? No, bueno, així a totes blavetes claret, un blave claret, no és molt... No és molt no sí, molt... com el Celta de Vigo. Una cosa així, sí, una cosa així, com el Celta de Vigo, no sé si és que volen... Com el Manchester City. Volen imitar el que és l'aigua, l'aigua clara, l'aigua clara. I, Juan, què puc dir jo de lo que vaig veure? Pues vaig veure que... Està clar que no ha jugat molts partidets encara, tenen que acoplar-se tots perquè són tots pràcticament nous, perquè clar, el club és nou, l'equip és nou i han tingut que agarrar, pues són tots nous, se coneixen entre ells perquè cada tots se coneixen entre ells, però junts, jo no sé si han jugat junts, i l'entrenador pues no sé si l'han tingut alguna vegada i coneixen la seva forma de veure el futbol, no? La qüestió és que jo el que vaig veure és que en defensa, Juan, el que era el centre de defensa, ahir hi ha que treballar prou, pues... hi ha que treballar prou en el que és el centre de la defensa. El mig del camp, pues bueno, és possible que per la categoria se puga competir, en el centre del camp que tenen. Això fa falta, ja ho he dit abans, Juan, de que tinguem que treballar més entrenes per anar acoplant-se. Però, per el que havia vist jo, és que el centre de defensa sí que és precís que fiquin una solució. I davant? La mitja, jo crec que podria haver hi un parell de xavalets que poden fer-ho molt bé. I davant, pues, davant també van a patir, si no ve més gent de les que estava allí, crec que també van a patir, perquè gols avui en dia sabeu que és complicat, i si hi ha algun xaval que ix que fica algun gol que altre, se l'emporten en seguida. Aleshores és difícil tindre un que fiqui gol, però bueno, almenys que en fiquen algun, no? Que en fiquen algun, perquè ja veieu que havia sigut 0-5. Ja n'hi han presentat oficialment uns 14-15 jugadors, almenys a mi m'han passat, perquè n'hi ha una xicona que Sara, diuen Sara, que se farà càrrec de lo que són les redes socials i de comunicar tots els canvis i tot això, i totes les situacions de lo que estan fent, i ella m'ha passat 14 fitxes, si no recordo mal. I què passa, Juan, al final en la llosa, Benifairó, llosa de la Copa? Pues hasta avui no se sabia res. Avui ja la federació ja ha penjat en la seva web, en la de la Federació Valenciana de Futbol, la llosa 3, Benifairó 0. Però jo, us metjant per allí, ha vist que ha ficat el prèvio al partit, i ves que ni hi ha àrbit ni hi ha res. Això què significa? Significa que sense jugar el partit li l'han donat a la llosa per
tenen compareixença. Però jo, com sempre, jugué en avantatge, perquè fas molt el rondall en les redes socials i això, jo sé que el problema que havia tingut el Benifairó és que no havia pogut presentar a temps fitxes. Ja he dit jo al principi que per qüestions burocràtiques, pues el club no havia pogut presentar el que són les fitxes. I és una llàstima que un equip que es comença ara que li passi aquesta cosa. Bueno, també pot ser que has caigut perquè al fallar-los Esteoli, que segurament també tenia que portar-los tot el tema de les fitxes i tot això, pues entonces, pues... Exacte, Esteoli... I és que ara n'hi ha una cosa que és que per passar les revisions de metge, si no és que... perquè les revisions són per 2 anys. Els jugadors que ja la tenen passada de l'any anterior, i això no tenen per què passar-la. I si la passen, el que té que pagar és el club, saps? Entonces, n'hi ha molts clubs que s'han vist al coll, perquè, claro, és que el dia 3 i el dia 4 de setembre ja te fiquen la competició extra, i ara, ara ja sí que estic segur que a la setmana que este fit de setmana que ve ja juguen els equips de primera regional. Yeah. I també tenim un d'això, perquè ara, claro, jo estic mirant, el quart està al mig de Faura i d'Almenara. Si el Benifairó ha anat fora, pues jo ja estic mirant un enfrontament entre el quart i l'Almenara, o el quart i el Faura, altra vegada. Ja, yeah, ja. Yeah. Això és el que estic mirant jo, perquè el Bienza, enfrontaren dos equips de segon regional, el Bienza 3, Canet 5... Canet està fort, eh? Ja ho havia dit jo, quan jugaren els de quarta allí, que Oribe és molt bon equip, un guany, el Canet. L'any passat ja el tenia. El que passa és que n'hi hagué un moment que se deixaren algo i això és el que passa moltes vegades. I després és un fallo que no ho sé, perquè ho fa això la federació, perquè, per exemple, està el Viver Castellnovo 3-3, però no fiquen qui és el que s'ha classificat. Ah, no? No fiquen qui és el que s'ha classificat. Però està en negreta, potser està en negreta. No està en negreta. L'hauran ficat de color de rosa. No ho sé, per què? Això la federació no ho fa. Per almenys que li fiquen una ratlleta o li fiquen qualsevol cosa a l'equip que s'ha classificat. Ja. Així no sabem si s'ha classificat per penaltis el Viver o si s'ha classificat el d'això. Pues, l'Esquivella perquè 3-2 en casa al Segorb. Ja veus el Segorb pel que ha arribat. Yeah. Un equip que ha jugat en preferent i això, i ahir el tens ara en segon regional. És que no és fàcil. El futbol de fora ho veiem fàcil, però pareix que no és fàcil. El Benifairó, com dia Juan, problemes de presentació de fitxes, pareix que l'oli no el que... L'oli se mescla en aigua. No el que puja, sinó que oli el xicón este de segon... Pues tenia que encarregar-se de tot això, no sé què passava, la veritat, la qüestió és que van tenir que prescindir d'ell i les fitxes se tenien que fer corriendo perquè tenien que participar a la Copa i no van a plegar perquè comptaven en ell, bueno, tot el que passa burocràticament, no? Els jugadors pareix que sí que es feia il·lusió començar jugant la Copa, però bueno, jo, com sabia el tema, per això t'havia dit a tu que el Benifairó estava eliminat. Ja. Però bé, esperem que estos partits que està jugant, que li servisquen i que quan comença la lliga pues ja estiguin el millor possible per a poder competir. I desitjar-lo sort en la lliga. Sí, sí. Bueno, desitjar sort, desitgem a tots, desitgem sort, però... La meva teoria és que la sort se té que buscar, no? I com se busca? Pues se busca treballant. I és que jo, si te'n recordes, quan vingueren els de Benifairó, sí, els havia dit que tot no era tan fàcil com ells ho ficaven. Sí. No era tan fàcil. És que és la veritat. No, i és que no és fàcil pel Benifairó, és que no és fàcil per ningú. No és fàcil per ningú. No és fàcil. I en quant t'enganyes una miqueta o t'engrunces una miqueta, ja estàs perdut.
nosaltres des de la grada ho veiem tot més fàcil, però bueno, el món del futbol en este cas consisteix de tot això, no? Des que juguen i des que no juguen, i els que no juguen tenim que opinar. N'hi ha vegades que opinem en coneixement de causa i n'hi ha vegades que no, i quan s'opina sense coneixement de causa, pues lo més probable és que te pugues equivocar, però això és així, no? Però encara que les coses les fan els que estan passant-ho i sofrint-ho, ells també s'equivoquen. El que passa és que no manifesten el que realment es passa, ja que ningú se salva, ningú se salva de la crema. Heu dit això perquè alguns comentaris m'han fet este cap de setmana, no? De que si nosaltres diguem o deixem de dir, i nosaltres, bueno, ja ho han dit moltes vegades, nosaltres opinem, moltes vegades enganyarem, però moltes vegades el que digam no els farà gràcia i diran que és fals, i això no és així. Això no és així. La competició oficial ha començat ja en el que són els juvenils. I en la regional preferent. I en la regional preferent. L'únic que passa és que ara nosaltres ja no tenim ningú preferent, no? Bueno, però tenim un representant en les Valls, ahí, també. Com és Claudio López, que Claudio, com a jugador, sí. Jugant el Soneja, sí, i t'he dit que Godella 0, Soneja 4. Soneja 4. Claudio juga de titular, el canviaren al descans. Ah, i va així de titular. Sí, sí, bueno. Sí. No va arribar a marcar, d'aixòs 4? No, marcar, no. D'aixòs 4, no. Al descans arribaren 2-0, me pareix que era. Bueno, Claudio, ja has debutat, està molt bé això, mitja part. No li havíem dit que se'n recordaríem d'ell. Exacte, exacte. I té mèrit això, perquè són les festes del teu poble. Tindràs que ficar-te l'aigua de foc ahir baix de la planta al peu i el tobillo, No la pots estar, Ahir estos no te consentiran moltes coses. Bé, te desitgem tota la sort del món i algun dia te'n ves per ací. Però sí que vaig jugar el juvenil de Faura, Competició ja. Competició. Va anar a Borriana, Salesians. Bueno, el resultat va ser ajustat, però van perdre. 2-1. 2-1. En el minut 11 varen marcar l'1-0. En el minut 56 va marcar Qualit Asarar, és un jugador que juga en el Faura, que viu en Quart, és origen marroquí, tinc entès, Juan, però viu en Quart, m'han dit que viu en Quart. El xicón este va marcar l'1-1 en el 56, però en el 58 varen ficar el segon gol aquell, que això que te marquen en seguida, pues te fot una miqueta, no? Sí, perquè no tens temps de disfrutar el gol. No tens temps de ficar-te en el partit, en el nou resultat, no? I va ser un 2-1 que, bueno, per lo que tinc entès, haverà pogut ser qualsevol resultat, qualsevol resultat s'haverà pogut donar, però s'havia de cantar per les de Borriana. Dir que els últims 20 minuts se varen quedar en 10, m'han dit els de Faura, m'han dit que se quedaren en 10. Jo no veig així les dos targetes en l'acte, però bueno, m'ha paregut entendre que li van expulsar a un xaval. En l'acte no veig jo que tinga ningú dos targetes, ni una roja, no? La qüestió és que
varen perdre, però havien donat ja bones sensacions. Tinc que dir que l'entrenador dels juvenils és Juanlu, que per fi no ha sigut Iván Bueso. No, estava previst que fos Iván Bueso, però pareixer que a Iván Bueso no li feia goig la plantilla que tenia el juvenil i havia declinat al final el ser entrenador. I al final, ha començat Juanlu, sabem ja Juanlu com coneix els xiquets d'ací i segur que traurà bons rendiments. Falta a incorporar-se dos jugadors més, dos juvenils que han fitxat nou. Uno, diuen que són bons. Home, bons són tots els que juguen en la teva plantilla, tenen que ser bons, però bueno, ja que venen. Uno és, viu en València, però son pare és d'ací de Faura. Jugava, me digué en l'equip, però no el recorde. Jugava en equips d'estos de la capital, però per circumstàncies d'estudis es ve millor ací, perquè pareix que ací hi ha més flexibilitat que en els equips. No sé si són filials del Llevant o no sé què, jugava. Saps? Així n'hi ha més flexibilitat pels estudis, i com són pares d'ací i venen tots els diumenges, perquè els abuelos, bueno, per cert, no fa molts dies va faltar l'abuela. L'abuela del xicón és net de Juan el Vicari. Juan el Vicari, que la dona va faltar fa poquetes dies, i la mare del xicón és de Quartell. El que passa és que per qüestions laborals se'n van anar a viure a València, però pare i mare són de Cidres Valls, el pare és de Faura i la mare és de Quartell, i l'altre xicón és d'ahir d'Albalat o d'un poble d'estos, Juan, d'ahir de la Baronia, no me'n recorde. No m'ho havia apuntat, i jo la memòria la tinc allà en Cuba. Però bueno, falten estos dos xicons. Bueno, ara ha aparegut un soroll ahí que no sé, ara este sol és el soroll. Esperem que aquests dos xicons, Juan, pues que li vinguin bé, que li vinguin bé a l'equipet. Bé, seguim amb la tertúlia, Juan, que... Les xiques de quart, perquè les de Faura ja no estan. Les xiques de Faura ja han desaparegut del combat. Les de Faura ja no estan. Pues pareix que a poc a poc les coses van solucionant-se, i tinc que dir que hasta demà dimarts estan entrenant ja, i continuaran entrenant hasta demà en el camp de quart, el camp de terra. Però que l'han tingut que netejar alguna cosa, home, no? Alguna cosa han fet, no, jo no m'ha costat, a veure-ho. Però han passat algunes... En principi Benifairó els havia dit que no tenien puesto ni per entrenar ni per jugar. Ara pareix que has que canviar les coses. Això té una història, el que les xiques de quart puguen jugar en Benifairó té una història que més avant ja la contaré, o ja la contarem, Enrique? Sí, més avant. Més avant, ara no val la pena traure aquestes coses, però ja s'han ficat d'acord i ara les xiques podran entrenar i jugar en Benifairó. Que això està molt bé, això està molt bé. Pues sí, perquè... la directiva del quart estava peleant molt i buscant, s'havia oferit al Menara jo havia estat parlant en Lorenzo, que és el consejal de deport, i claro,
i m'havia dit que passa que les xiques del quart no venen a entrenar aquí, eso. I el remat és que els dies d'entrenar que es donaven no coincidien quan estaven entrenant l'entrenador, valga la redundància, de les xiques, que és Aitor. Entonces era impossible. Ara veurem esta situació com està, però a partir del divendres segurament ja es començaran a entrenar i això. I tenen previstos tres partits amistosos. El primer, este fi de setmana, este cap de setmana, en Xilet. El segon, a l'altre cap de setmana, aniran a jugar contra el club, la Unió Deportiva del Vall, la UDE, i el després van a jugar contra les seues amigues, contra l'Estivella, a l'altre, quasi tres setmanes. Sí. I això és el que n'hi ha. La notícia més agradable és ixa, que les xiquetes podran jugar així. Tenen la plantilla molt completa, la tenen completa, i pràcticament, llevant de dos jugadores, van a ser el mateix equip, o sigui que, però en un any d'experiència ja. És que no és sols important que les xicones no tenen que anar-se'n fora, els pares tenen que portar-la perquè la majoria no tenen carnet per a conduir. I havien parlat en la llosa també. No sols en això, és que el fet que juguen així en les valls, en aquest cas Benifairó, fa que altres xicones d'ací, dels nostres pobles, vegin a les xicones jugar i es faci el gusaner de practicar el futbol. I és que en l'equip ja n'hi ha... Perquè si juguen fora, Juan, si juguen fora, no. Qui veu això? Res. I és que ja n'hi ha jugadores de Benifairó que juguen en l'equip. Clar. Però juguen perquè l'any passat van jugar així. Claro. Si no, no venen jugat. Ara se'n van a jugar fora i qui les veu? No les veu ningú. N'hi ha dos jugadores que juguen en el Faura que se n'han anat al Moncòfar. I del Moncòfar n'hi ha 8 que han volat a la vall. Ai, pues que tenen que agarrar la maleta 8. I passejar-se per tot el terme. Saps? Tenen passejar-se per el terme. Sí. Bé, pues alegrem per les xicones del quart. I també s'alegrem per Benifairó, perquè tindrà, d'alguna manera, tindrà futbol femení en el seu camp. Eh? I tots ens tenim que alegrar d'això. Juan, se n'anem a... L'Almenara. Almenara vols? Posem a l'Almenara. Només tinc dos notícies. Només tinc dos notícies ja de l'Almenara. Esta setmana no ha pogut veure res, perquè el que tenia previst el dissabte sí. M'havia fallat tot per complet. Però tot per complet. Estiguem d'Armosant, que com sempre és dissabte s'almocem en Sorín i en Gaspar i això, i estàvem parlant ja, planificant-se el dia. Bueno, pues, la planificació tota a terra, perquè el que no pot ser és que el quart jugui a les 3 de la vesprà en la vall. Jo, a les 3 de la vesprà, la veritat és que no vaig. Ara, tindrem que fer-se l'ànimo perquè, i com he dit ja, i ja està ficat en lo de la federació, que els partits del quart en casa, que és el José Mangrinyan, van a ser dissabtes a les 3 i mitja de la vesprà. És que no teniu consciència. El que fica l'horari del quart no teniu consciència, i el primer que teniu que fer és cridar-li a Juan i consultar-li quin horari és el que li va bé. A les 3, 3 i mitja, això s'ha de si és tancada, no? No, però és que quan tu és fora de casa tens que amoldar-te a lo que l'equip propietari del terreno de xoc diga, i això està clar, Enrique. Home, però en aquest cas això... xuga sempre fora. Home, claro, però ja fa, este és el tercer any, és la tercera temporada ja que xuga fora. No, però enguany és en premeditació i devoció. No, però no ha pogut ser. No puc ser Benifairó. Però que vull dir que quan era Benifairó encara tu podies alçar-te 5 minuts antes de casa i anar al camp, però és que esta vegada no, Juan no plega a les 3, quan té que plegar? No. Quan té que plegar? I després està el tema de l'Almenara. L'Almenara tenia que haver jugat el dissabte també a les 7 de la vesprà en la Corona contra la UDB, eh?
I se suspengué perquè entre lesionats me digué Javi Campos i altres coses, pues, no n'hi ha prou jugadors. Entonces el suspengueren i jo mantenir quan estava dinant. O sigui que... Ja veus tu. Ja veus tu. I vas veure, vas entrar en l'Instagram de l'Almenara i això, i vas veure Almenara Ude suspendido. Ja no té ningú partit previst? Sí, home, el que està previst és el dissabte contra el quart en la Corona, però... Està previst només. Està previst, està a expenses de veure què és el que passa en la Copa. En la Copa. Si juguen la Copa, que no s'enfrenten a la Copa, és menester. El mateix partit que se juga, però serà de competició. Però que serà competició. Bé, pues, però té algun fitxatge que altre, no? Ah, sí. Té algun fitxatge. Torna un fitxatge que a mi fa dos temporades m'encantà. Un lateral, Rafael Rolvania, se n'anà al Roda, de juvenil, i ara ha acabat de juvenil i se veu que no sé per què, si estarà cedit pel Roda així a l'Almenara, o és que veuen que no té d'això per jugar en el Roda de preferent, de amateur, però vindrà cedit o... no ho sé, ja ho preguntaré jo a veure si ve cedit o... Home, serà un bon reforç, no? Home, a mi m'encantava aquest xiquet. M'encantava, la veritat. I allí, este any més que ha estat allí, haurà prosperat algo més? Home, algo haurà fet. Encara que l'equip no haguera anat molt bé l'any passat, perquè el jugava també en el Roda de preferent, havia jugat alguns partits, se veu. Però no sé com és això, que ara, després d'un any que se'm torni a Almenara, igual és cedit, no ho sé. Igual l'han cedit. Vaig rodant-se en una categoria inferior, sí. I vaig agarrant. Vaig a fent quilòmetres. Vaig a fent quilòmetres. Sí. Bé, doncs pues, seguim. Lo que sí que tenim clar és que el rellotge tic-toc, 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 és que les dies cada vegada... Ja estem ahir. Està més propet. Ja estem ahir, Enric, ja estem ahir. Ja ve el patiment. Home, tu que patixes. Jo patix per tot. Patixes per tot, home. Per qui més patix, saps per què és? Per mi. Patixes per tu? Claro que per mi. Ja. Feu el favor. Fiqueu-li l'horari del partit que siga més flexible. L'horari ja no es pot tocar. Ara quan mos escolten... Bé, Juan, anem a veure. El Faura, vaig anar a veure que anaven a Puig i allí varen aconseguir una victòria. Després va vindre així l'Almenara B i el Faura li guanyat 3-0 a l'Almenara B. He convidat a l'entrenador de l'Almenara B perquè resulta que vaig a fer-hi publicitat. Té un taller així de cotxes en Faura, Juan. Toni té un taller, és mecànic, o sigui que si teniu alguna bugia fluixa podeu portar. No dius que no tenim que fer propaganda, sí. No, però bueno, Toni és... que ho pugui anar a la vall a veure el quart... El cotxe li va faltar, per si acas tira cama. Ja m'has fotut a mi. Ah, no m'arranca el cotxe. Ja m'has fotut. Quan li puc quedar a Toni, fica-me-lo en marxa perquè si no puc anar. Vaig anar allí i, bueno, Faura 3, l'Almenara B 0. L'Almenara, bueno, se notava que encara li falta alguna peça, crec, a Toni. Ell estava content del comportament dels seus xiquets, i el Faura pues, va guanyar relativament bé, sense anar molt sobrat, perquè havia vist que el Mario, l'entrenador en qüestió, pues, ja va alternant entre
entre el que és la pressió contínua i el toc, saps, quan ja va combinant-ho, no és exclusivament el seu xoc, no té més remei que fer una espècie de combinació, perquè els xocs del Faura són d'unes característiques que no s'ajusten al seu sistema de xoc. Però ahir va tornar a jugar en casa contra el Júpiter Massamagrell i este partit no vaig poder estar perquè em vaig anar d'excursió també. I va perdre 1-2. Regular, m'han dit. Regular. La segona part molt més millor, però claro, jo no sé la primera com hauria sigut. Si al final, si me diuen regular, quan i la segona era molt més millor que la primera, vol dir que la primera havia sigut molt dolenta. No ho sé, és per treure una mitja, per treure la mitja del regular, no? La qüestió és que torno a repetir que el resultat no és el més important ara, però no sé. El dia de l'Almenara B vaig veure que vaig jugar uns 20 minuts, bueno, podria ser mitja horeta, un delanter centre en Faura, però bueno, no ho sé. De fora. Me digueren per allí per la grada de que jugava en el... Estava d'entrenar el Rafael Buñol, dius? Este de Mario? Quan? L'entrenador en el Rafael Buñol. Que si estava en ell en Rafael Buñol. Com li diuen? És que el dia... No pots donar ninguna pista? És que no ho sé, Juan. Jo estava veient el partit i allà a la mitja hora o 35 minuts de la primera part començaven a fer canvis. No eren 5 canvis, eren a granel, per llegir el bàsquet, allò. Se retirava un, entrava un altre, tiqui-tiqui-tiqui-tiqui, que cada un feia el que volia. I allà els 35 minuts o això, i és que un xicó, clar, quan entrava així en totes vegades no havia percatat el pas dels minuts, i dic, i este? I, bueno, no havia pogut veure moltes coses d'ell. No sé si havia eixit algú més, perquè ja començaven a barrejar-se i cobraven tots números repetits i... Bah. Però no sé, Juan, no sé què dir-te. Està clar que n'hi ha un missatge per ahir, per l'expressió que ha fet Juan, que m'ha preguntat... Si és por ester, era de casa o era de fora? Pues, ja que Juan m'ha fet aquesta expressió, hi ha un comentari per ahir a la nostra tertúlia de que les coses canvien. Com canvien? Les coses canvien, una cosa pareguda. Bueno, supon que se referirà... Les circumstàncies canvien. T'haurien dit, potser. No ho recordo bé. Però és sí, que una, sempre una no se pot aixina. Afirmar que una cosa durarà aixina. No, jo no dic que durarà. Si canvien és... pel club, però jo torne a mantindre la meua no, teoria. Si no te critique a tu. De que jo continuaria jugant en els jugadors d'ací. Home, és que tenim dos juvenils. Jugant en els jugadors d'ací, O sigui que si este comentari està ficat ahí, jo no l'entenc que vinga per a mi, sinó que l'entenc que serà per al club del Faura, perquè jo continuo mantenint això. Ara, si a lo millor se referís de que jo hauria de criticar-ho, bueno, pues jo ho critique des del punt de vista, Juan, de que haurien de jugar en xavals de les Valls, inclús algú de la Menara, perquè el conseller de la Vall de Segó. I si n'hi ha algun jugador que ha vingut així en l'escola, quan era menudet, d'Albalà, d'Estivella, no sé d'on, perquè allí pareix que no tenen escoles, i se n'ha vingut així, o de Sagunto, o de l'Albalà, jo que sé, que ha vingut així quan era a Leví o coses d'estes, però bueno, ha crescut així i així s'ha fet jugadors, no?
però basant-me sempre en els jugadors d'ací. Això està clar, que és com si foren d'ací. Ja, sí, bueno, això no ho criticaria jo. Perquè en el Barça o en el Madrid, que solen fitxar, o en el Villarreal, solen fitxar a gent estrangera, a xiquets estrangers, que avui en dia ja no pareix que siga tan fàcil, no? Perquè ja n'hi ha més... Mentre no complixen els... Els 16 anys... Ja n'hi ha més control, no? Però sí. Quan en una època se podien vindre, pues en venien, i ara diuen que uns Sufati, ixi, Ansu Fati, el Messi, tots ixos, tots diuen que són de la Pedrera. Bueno, pues un argentino, l'altre és de l'Àfrica, l'altre no sé on, no, m'entens o no? I juguen en les seleccions del seu país. I juguen en les seleccions del seu país, però diuen que és de la Pedrera, no? Vull dir que jo continue RQR, que deurien de ser d'ací. Ara, si no se pot mantindre la categoria, pues mala sort, què tenim que fer? Se baixa. Però és que si volem entrar en eixa dinàmica de poder competir en una categoria que en estos moments, en esta època, perquè això ve per èpoques, Juan, recordes la Real Societat o el Bilbao, quan el Bilbao encara ho manté, això. Sí. Té que ser basc o vizcaí, no? Anem a veure. Han hagut èpoques que han tingut crisis de pedrera, sí, però, i ho han passat així de regular, no? I n'hi ha anys que han guanyat la Lliga. I n'hi ha, però han hagut anys, que, recordo jo quan... que pilla a Javi Clemente ahí d'entrenador, pues que havia tingut una ratxa de dos o tres anys que va guanyar dos lligues seguides en Javi Clemente, en jugadors tots d'allí del seu... Però el més probable és que tinguin, bueno, crisis en alguna època, perquè sempre no hi ha una flora de bons jugadors. Si no n'hi ha jugador per a mantenir la categoria, pues ja vindrà un altre ramassà, com no fa molt hagut. Home, encara no se pot dir res d'això, a veure quan comença la Lliga, les sensacions que n'hi ha. Clar. Però és que està... És que, Juan, està passant com en el que passa en primera divisió. Ahí n'hi ha tres o quatre equipos de primera divisió, que el que destaca de cada equip en poc de recursos se l'emporten. Per què? Perquè tenen una butxaca plena. Claro. Pues això és el que està passant en la primera. Ja, està passant en primera. Estan tots reforçant-se, però bueno. I és que tots els xous que repunten de segona se l'emporten. Sí. Entonces, què passa? Que el Faura no té pedrera, però no té la possibilitat, no hauria de tindre la possibilitat de buscar gent de fora que destaque, m'entens? Jo dic per això, perquè té dos juvenils. Clar, però clar, el juvenil sempre és juvenil, i en una primera regional ahí juga el jugador que té 30 i pico d'anys, que li pega un espolso i el fica dalt de l'arguer, i bueno, això no passa si un té molta qualitat, no? Però bueno, en definitiva, que jo no sé en el que és el Faura, esperem que quan comença la Lliga pues estiga la cosa millor. Jo avui per avui no li veig bones sensacions, ja veurem. I no sé, m'esperaré una setmana més, però algo no me sembla bé, no? De favor, m'esperaré una setmana més. Home, no se pot ser pessimista en el Faura, però i tampoc se pot ser optimista en el quart de que vaig a pujar a preferent. El quart, Juan, ja ho hem parlat algunes vegades, el quart és algo especial en el fet de que ahir hi ha hagut un projecte econòmic que ha invertit en el que és el quart. Ha invertit. Jo entenc que la institució ha tractat quart
no és propietat de l'Atlètic Quart, m'entens? O sigui, veig a Javi com a president fent gestions, veig a Orlando, bueno, que Orlando ja sabem que se porta molt bé amb nosaltres, estan fent ahí gestió de directiva, però crec i estic convençut que a l'hora de la veritat és, en el tema esportiu de l'amateur ells no manen molt, m'entens? Bueno, ells són els que peguen xicones, la cabota a fitxatges. En els xicones sí, en els xicons... Jo, això és el que no comprenc jo, que les xicones no és que han entrat en el projecte ixe. Pues per això te dic que de lo que són els xicons, crec que el projecte esportiu ells no tenen la situació controlada, no, controlar me refereix que no la controlen ells, la controlen l'equip inversor ixe, que està ficant les peles, i al ficar peles, Juan, han fet un equip que jo no sé si va pujar o deixarà de pujar, però almenys no va patir. Va ser un equip que va estar ahí dalt. Jo crec que va estar ahí dalt. Va estar ahí dalt. I el que és l'Almenara, pues acaba de baixar de preferent i és una incògnita, no? És una incògnita de què és el que va passar en l'Almenara. Però segurament va tindre una bona campanya també. Els dubtes els tenim en Faura, perquè Faura se manté la mateixa plantilla en dos baixes importants, que són Claudio i Baqueret. I Sergi Cristóbal i Rafa Gaspar. I Rafa Gaspar. Són quatre jugadors que me vinguen a mi ara del cap, que són importants, eren importants en la passada temporada. I Pipa, jo no ho sé, Pipa, no sé si jugarà, a lo millor anava a dir després de Reixos, però després de Reixos tampoc, no ho sé. La qüestió és que té moltes baixes i incorporacions no... És possible que Mario porti algun jugador, però segur que no són de la qualitat des que se n'han anat. I l'any passat s'havien salvat, però no vaig a dir que sobrats. S'havien salvat bé, però no sobrats. Aleshores, no sé, a mi no me preocupa, ho torno a repetir, si se baixa i ja està, és que no n'hi ha altra història. No m'agradaria que baixaren, per supost, però així és el món del futbol. Enguany en este grup els equipos han reforçat molt, Exacte. Ha jugat esta setmana passada el Nules en casa contra el Mare Nostrum, sí. I ha guanyat el Mare Nostrum 0-1, El Mare Nostrum té que tindre un bon equip. M'esperaré una setmana més a veure aconteciments del tema del Faura. No, tenim que esperar-se a que la Lliga hi ajudi uns quants partits i veure com està el tema, igual en qualsevol dels quatre equipos. Jo estic centrant-me ara al Faura, de que veig ahí algun moviment intern que fins a que no quadre no ho acabe de veure bé, i per això dic que vull que esperar una setmana, 10 dies, ja, sí, m'esperaré, no sé, cosa que... Claro, home. A veure què passa. A veure què passa. I Juan, mos queda el quart, no? El quart. Bueno, el quart. Què me dius del quart? Pues que en el quart han canviat moltes coses. Bueno, el quart ha canviat pràcticament tot. Han canviat hasta l'equipatge. Van canviar, sí? Els han canviat hasta l'equipatge? Sí, sí. Ara ja no és... No, no? No, no tenen els colors que tenien. Els colors també els han canviat? Claro. I això... Ara... El primer equipatge del quart és camiseta roja, no com antes que portava la franja blaveta i això d'això, i pantaló negre. I ara, bueno, ara és roja i pantaló negre. I això és la primera. I la segon, com el València, camiseta blanca, pantaló negre. Hola.
Anem a veure. I això ho ha consentit també la directiva. És que diuen que aquestes camisetes no les fan ja, les que tenien. Però les xiques sí que van a jugar en aquest equipatge. No és igual. Anem a veure. Nosaltres tenim una frase feta. Jo he treballat, ara ja no treballo en això, en l'administració, que en una llapissera i un bolígraf, en un paper i una llapissera se pot fer milagres. Pues és de les impremtes estes, en un tros de tela i una màquina d'ixes de gravar, fiquen el color que rota pels castells. Sí. Bueno. A mi m'agrada, sobretot, l'equipatge camiseta blanca i pantaló negre m'agrada. És un equipatge molt finet, molt de joc. Bonic, sí, el València. I l'altre, pues, claro, l'únic que li lleven és les dues ratlletes blaves que portava i no, però sí, queda tot de roig. Sí, lleig no serà, Juan. Lleig no serà. També. És el fet de canviar. Ha donat la casualitat que canvia tot, que ja ho hem parlat, canvia tot. I també canvia la samarreta. I tu no sentis ningú comentari interior? A tots els agrada la idea, no? És que com tots els partits, si és fora de casa, l'afició no s'entera. L'afició no s'entera. No s'entera. Només enterem és que anem a veure l'equip. I hi ha que dir també que esta setmana ha jugat dos partits. El dimecres juga en el Mangriñán contra la UDE de preferent. La UDE ja presenta l'equip que tenia que jugar esta setmana ja, que ha jugat la regional preferent. I guanyar la UDE 2-0. La primera part, estos es donaren molta pelea, diu que es donaren, i jo no havia anat. S'ajuen a les 8 de la nit. Ui, i jo tampoc anava bé. Che, tu saps el que me passa a mi. Pregunteu-li l'hora que li va bé a Juan, ja vos ho vull dir. No ho fico tan difícil. Bueno, la qüestió que diu que els dos equips havien jugat molt bé, la segona part ja en els canvis i tot això, l'equip va baixar una miqueta i, claro, no hi ha que oblidar que la UDE l'any passat jugava la promoció a tercera divisió. Bueno, dos anys seguits jugava la promoció. Dos anys seguits ja, i o sigui que té un equipàs. Però estos les donaran pelea. I el dissabte, el famós partit de les 3 de la vesprà jugaven contra l'Alqueries B, de segon regional. I guanyaren estos 3-0. I això és el que n'hi ha. Ara veurem què és el que passa. Si és de cap de setmana juguen la Copa, perquè quan han fet ja i tots els partits que ha vist jo ja en la web de la federació, ha vist que estan jugats i tot, i ja no m'estranyaria res que demà ja hi queden d'això en la web el sorteig per la segona eliminatòria de la Copa, si s'hi té que jugar el dia 10 i el dia 11. Bueno. Entonces, el partit que teníem previst jugar en la Corona, amistós, el Benara i el quart, pues està en l'aire. No, la federació ho sabrà això i dirà, pues bueno, pues ja teniu previst jugar, jueu. És que... Però que siga oficial. Clar, és més fàcil que a l'Almenara li toqui la llosa, a lo millor, segons, perquè agarren... Però el Xilxes ha jugat el Xilxes, a la millor la llosa i el Xilxes, si ha pagat el Xilxes podien jugar, que també està en prop, també és fàcil. No m'ha fijat en el Xilxes, veus? Xilxes que de segon no m'ha fijat, és un fallo meu, Bé, en poquetes dies ho sabrem, i a la setmana que ve, segur que n'hi haurà algun partit oficial, ja no. Segur. A part dels juvenils de Faura,
segur que tindrem per lo menos el quart, no sé si avui o demà ja presentarà totes les fitxes. Que no té tota la plantilla tancada, la té tota ja, sí. I no han incorporat a ningú xinès que no sàpigues tu. Hi ha un nou que m'han dit que és una meravella de davanter. Ui, me cago, ja, meravella. Però encara no ho tenien clar, no està clar res. No està clar. Tot el que han fitxat són meravellers. És que són molt bons jugadors. Jo torno a repetir lo mateix. No lo mateix tindre una bona plantilla que tindre un bon equip. Sí, sí, sí. L'equip se fa quan està conjuntat, és quan dius, ara tinc un equip que podem aspirar a tot el que fa falta. Però, claro, jo sempre he dit que quan en un galliner n'hi ha molts pollastres, sempre poden haver coses. Bueno. Però i l'entrenador? Ja el controles tu, l'inglès? Ni li ha vist la cara, perquè justament quan anem als partits sempre està en el banquillo a l'altra banda del camp. Ja la tenim. No li veus la cara? No. Diràs que... Feu-li fàcil, a quan? Tu has començat el curs d'anglès, ja? Jo? Ho he intentat quatre vegades. Com quatre vegades? Quatre vegades ho he intentat, però al mes i mig abandona. Això m'ha difícil. Bé, feu-li un fàcil a Juan per a que puga xerrar en l'anglès. Com li diuen? George. Com el jamón. Jamón és York. Ah, Jamón York. George. Ah, George. Que supon que se voldrà dir Jorge. Jorge. Sant Jordi. Bé, Juan, ja estem proper de que la pròxima cada setmana comencen a ser les coses més oficials. Més sèries. Ara ve la cosa sèria. Esperem que amb la serietat els equips d'ací comencen a rular i que rulen bé. Jo el que m'ha estranyat és un equip que fa dos temporades estava en preferent, ara està en segon regional, l'Artana que estava en primera regional i a baixar a segon regional, i ara en la Copa l'Artana al Vila de Onda que li guanya 5-3. En la Copa, al Vila de Onda. Ahir no sé què haurà passat en aquest equip. Pues igual que el València que havia guanyat. Si te'n recordes, el València va guanyar ahir 5-1. El xasco i la pata ben fonda que havia ficat jo, diguent que per mi era la temporada passada en primera regional, era l'aspirant número 1 a pujar de categoria i bueno, resulta que baixa. Com se diu això, Juan? Que tots els com se diu això? Jo què sé, tu diràs. Ara me'n recordo el dit ixe, que tots els bons escriptors tenen un borró, no? El meu havia sigut gros, eh? Bueno, jo ho reconec. Pues tirarem la fulla i això el tirarem. I aquí no reconeix les coses, però jo sí que les reconec, eh? Per acabar, dir-vos que el Faura Juvenil el pròxim cap de setmana rep el Sant Pedro. O sigui, que el Sant Pedro... Una altra peça. Venen així a Faura. Esperem que puguem aconseguir un bon resultat i que al comencen la lliga bé. Juan, algo més? Sí, podem dir sense anomenar què és el que és la sorpresa que tenim a l'illus que ve en la tertúlia al córner? Home... Ah, sí, té raó, ja, se m'havia passat. És que no pot ser, Enrique. Bueno, dixo tu, va. No, perquè la cosa és teua, no és meua. No, però és dels dos, Hem rebut una crida, de la Federació Valenciana de Futbol, eh? Bueno, volen estar entre nosaltres en una tertúlia, estar entre nosaltres, que estiguem tots junts, federació i la tertúlia al córner. No sé el que va passar, perquè nosaltres no estem habituats. Juan sí, perquè Juan ja en la seva joventut
ha recorregut emissores molt importants i sí que està més habituat a... I és que la federació porta la seva emissora. Però jo no. A veure què passa. Juan, tenen que comprar-se corbata o algo? Corbata de què? No? No. Lo que sí que tens que fer és estrenar la camiseta del programa. Ah, sí? Sí, senyor. I seria, tenim que anar els dos en la camiseta que avui no la porti. Però la que porten normalment de Ràdio La Vall de Segur. Bé. A veure què passa. Noble. Què té que passar? Juan, alguna novetat més? Tu vine mudat per si acas. Què he mudat? Alguna novetat més? En pantaló curt. Xe! Estem en casa. Això sí. Home. Què dius? Home, pues que tindrem que portar algun invitat. Sí, ja veurem quin invita bé, perquè pareix que per circumstàncies tenim complicat, eh? Complicat. Avui m'ha enviat tu que jo tenia paraula pràcticament, però ara ja m'havia dit que no... que tenia que consultar-ho perquè estàvem fent una reestructuració dels horaris de l'empresa que treballa i justament el dilluns li venen els jefes de Madrid. Entonces... Bé, esperem que ha sigut una tertúlia entretinguda per tots vosaltres i no res, agarreu forces vosaltres també, que el pròxim cap de setmana el valor dels diumenges, el bo, va començar a rodar. Segurament sorpreses tindrem, no, Juan? Home, sempre n'hi haurà. Sempre n'hi ha sorpreses. Gràcies i fins a la pròxima setmana. Pròxima setmana igual mos veixau en el traje de gala. Juan, igual ve el de la comunió. Encara te vindrà bo, no? Juan? Ui, ja fa temps que l'havia tirat. Cuideu-vos.